Evidentment, jo crec que això els empobreix i hi ha una cultura de masses, no? I hi ha un concurs que és el del ciutadà perfecte, que tots miren, no? Per les seues pantalles. No? Hi ha una cultura de masses que va dirigida al que ells volen i no n'hi ha... A veure, llegir és que llegir o escriure fa pensar i allí no se vol que se pense, no? Perquè pensar té durar, pot ser una angoixa vital, pot ser a tantes coses, no? Que no són el que se desitja. Diríem que la lectura és una cosa com molt íntima, no? I que te fa crear-te a tu el teu propi món. Segurament tu en la lectura del llibre tens unes imatges, no? A mi em passa això en els llibres, no? Que a partir de llegir se te creen ahí com unes imatges, no? Que tu veus a partir del que estàs llegint i que poden ser molt diferents segons qui, no? Per tant, jo crec que això alimenta la creativitat. I Bio3 no és un món creatiu, no és una societat creativa. No?